Bé, des de l'inici de la crisi econòmica, o millor nomenar estafa, els diferents pressupostos d'aquest Ajuntament han estat emmarcats sempre en escenaris econòmics i reals i nul·les polítiques per a la generació d'ocupació, fent cas omís de les iniciatives que reiteradament hem proposat a l'equip de govern, el nostre grup de Compromís, per a dur endavant polítiques que activen l'ocupació i que creen llocs de treball. Anem a ser valents. Anem a crear una bolsa de contratació municipal que traga de l'atur a 100, a 200 famílies a les que puguem. A veïns i veïnes que estiguen en extrema necessitat. A veïns i veïnes que no entren ni un sou en el seu llar. Donem llum a aquestes famílies que estan ja en exclusió social. Des de Compromís anem demanant-ho any rere any. Des que començà aquesta estafa brutal, ho estem demanant. Tots els anys, quan arriben els pressupostos, veiem que aquests pressupostos són lo de sempre, continuistes, sense afrontar la idea principal, que és l'atur en la nostra ciutat. El portaveu del Partit Popular l'any passat en el debat dels pressupostos va dir: el millor pla de finançament és la millora de l'economia, la reducció del desocupament, la riquesa, la creació de riquesa per a tots. Eixa és la nostra responsabilitat. I a mi m'agradaria que m'explicara si vostè pensa que aquests pressupostos que vostès porten ací redueixen en algo els 3.000 aturats que tenim al municipi. I jo li dic que no. Que no. És curiós, vaig a començar per el pressupost d'ingressos. Enguany, en impostos directes, el senyor Rajoy ens augmenta l'IVA, la pressió fiscal sobre el nostre municipi, i anem a entrar vora, potser és més, però jo també he sigut prudent, 425.000 euros enguany de més en el nostre pressupost. D'impostos indirectes, com ja no anem a pagar el ICIO de l'hospital que pagàvem l'any passat, anem a entrar 224.000 euros. De transferències corrents esperem 873.000. Bueno, doncs ho sume i sent 1.300.000 euros de més en aquest Ajuntament. Mentre les famílies cada volta són més pobretes, les pensions quasi congelades, els funcionaris en retalls salarials, cada volta hi ha més desnonaments, les persones cada volta amb més exclusió social. El nostre Ajuntament, enguany, anem a tindre 1.200.000 euros més de pressupost. I per a què? Per a res. Per a res. Com és possible això? A quanta gent podem contratar? A quanta podem traure? A quanta gent podem traure de l'atur en aquests diners? M'agradaria saber, jo penso que a muntó. Des que començà aquesta estafa, és una demanda reiterada de Compromís. Els primers anys de la crisi no anaven vostès. Començàrem a pressupostar festes, saraus, protocols, publicitats en partides més que dignes. Venia a mitjà d'any i ja no teníem un ganet. Teníem que emplear en festes, en protocols, en publicitat. A gastar. No saberen apretar-se el cinturó. O no saberen o no volgueren apretar-se-lo. La qüestió és que vostè gastant i els proveïdors arriba un moment en què no cobraven ni en temps i forma. I enguany ho hem tingut que pagar. 2.169.000 euros en un préstec que gravava el consum, que feia moratos, no la inversió en el nostre municipi. Un d'eficàcia. Una perla de préstec que ens ha donat. Una perla. Que a més d'estar referenciat a l'Euríbor, està referenciat a la prima de rics. Tenim tot un luxe en aquest Ajuntament. I seguim igual. Ara tenim una oportunitat d'or, més d'1 milió d'euros, i vostès se ho van a gastar en fum. Ens sorprèn, dins de la partida d'ingressos, la de tasses. Han augmentat la pressió fiscal. Ara resulta que estem dins dels pobles que major pressió fiscal estem fent als nostres ciutadans. Això només me fa pensar que la política que esteu portant endavant és inadequada per al moment històric que ens toca viure per enfrontar aquesta estafa. Enajenació d'inversions reals. Cero.
No penseu ben de patrimoni, no penseu. Després de l'espantós ridícul que hem fet durant el 2012, que basaren tot el vostre pressupost per a pagar les tasses, les quotes de l'STU a vendre el patrimoni, que a més hem sigut hasta morosos, hem passat a ser en la part de morosos, doncs aneu a empenyorar encara més el nostre Ajuntament per pagar tasses urbanístiques d'un polígon industrial. Res de pagar tasses urbanístiques per a urbanitzar i fer un institut, no, un polígon industrial. Vaig a començar a fer referència a la memòria d'alcaldia, que tampoc té desperdici. Explique que en el 2011 hem tingut un remanent líquid de tresoreria per a despeses generals de 897.000 euros. I és que, senyor alcalde, li falta un xicotet detall. Resulta que ho diu tot, però no diu que el remanent és negatiu. Se mos olvida, ese xicotet detall se mos oblida. Doncs sí, mira, és negatiu. I cal dir-ho en la memòria d'alcaldia. No és precís no dir les coses per el seu nom. És negatiu. I per això tenia que començar en un superàvit. Perquè en 2011 se gastaven el que no tocava. Aleshores, tenia que començar en un superàvit de 897.000 euros. En 2012. Y cal dir-ho, que no ho han dit. Segueix el informe. El gobierno de la nación, después de un año de gobierno que desde la realidad y no ocultándola está tomando las decisiones pertinentes para devolver la ilusión y la confianza a los mercados, para generar empleo, que es la mejor política social. Mireu, sentint-ho molt, en l'any que governa, des que governa Rajoy, estem de mal en pitjor. És el rei dels decretazos. Li ha llevat el títol al Zapatero. Una reforma laboral injusta, amb el dèbil i el treballador, que no genera ocupació, que al revés està generant atur, que ha passat a ser el rei de l'atur també, perquè mai en la vida ni m'ha alcançat aquestes quotes d'atur com ara en Rajoy. El rei de la injustícia social, perquè puja l'IVA. Puja l'IVA, que és l'impost més injust que n'hi ha, que grava el consum, tant a rics com a pobres, que no redistribueix la riquesa i a més d'això fa una amnistia fiscal, fa una amnistia als delinqüents fiscals. Això és el que fa. Vol donar-li confiança a los mercados, el senyor Rajoy. Vull dar-li confiança a los mercados, però si també és el rei de la prima de risc, si els mercats l'han autoritzat, diu, i és que nos han ocultado la verdad. Doncs mira, jo no m'ho acabo de creure, perquè fins i tot les paraules de Rajoy abans de les eleccions són les següents. Abans de les eleccions assegura conèixer perfectament la situació d'este país i a més afegeix: i jo estoy preparada para sacaros de la crisi. Però el que no digui és aquí, anar a traure de la crisi. Està clar que als treballadors i treballadores, a la xicoteta empresa, a tota aquesta gent, no. Estem lluny de la realitat social, esteu lluny, tant en la política municipal, en la política estatal i en la política autonòmica. Ara diuen, seguís llegint una part de la memòria. El gobierno de Lidia va continuar exigiendo al Estado aquello que considera legítimo. Jo dic, jo no entenc com són possibles d'escriure això. Com poden escriure això en una memòria d'alcaldia? Quan no fa ni una setmana, així en el ple municipal, vostès votaren en contra de demanar-li a l'Estat de la Nació una financiació més justa per al País Valencià. No ho puc comprendre, com poden escriure això en una memòria d'alcaldia. I el que me preocupa és que vostès ho haveren votat fa any i mig i no estan votant ara, perquè no estan preocupats per els interessos de valencians i valencianes, estan preocupats per els interessos del PP, no dels valencians i valencianes. I continuarem reclamando al gobierno de la Generalitat Valenciana las deudas que tienen contraídas con nuestra ciudad, fruto de la histórica mala financiación. I jo així vaig a Bax. Ja no me puc riure més. Diu, vaig analitzar la frase. La vaig analitzar. Primer, perquè se'ls oblida el més important. I és dir clarament que el que nos deben son 2,5 milions. Vamos a reclamarle los 2,5 millones que nos deben. Se'ls oblida. No sé per què també se'ls oblida aquesta frase. I aquests diners. 2,5 milions. I a l'altre. Perquè encara que jo sé que el portaveu del Partit Popular pensa que mos paga la Generalitat, de moment no mos ha pagat un gallet.
Però com és possible que escriguen a més això? Quan també presentaren una moció al nostre grup municipal i vostès votaren en contra per a demanar-li a la Generalitat que mos pagara el que mos deu. Com poden escriure això? Vostès no estaven pensant en els interessos dels llirians i llirianes. Estaven pensant en els interessos, sí, igual com endavant, del Partit Popular, però no en els interessos dels ciutadans de Llíria. Y la frase histórica, fruto de la histórica mala financiación. Pero es que si no son capaços de fer autocrítica i dir les coses per el seu nom, fer autocrítica, dir com us podeu treure de la crisi? Teniu que fer autocrítica i dir en veu alta que heu portat 7 anys saquejar les institucions de la Generalitat Valenciana, que heu fet una política nefasta i que no podeu pagar per això. Per a finalitzar, diu el presupuesto realista, equilibrado, comprometido i inversor. I jo és que mire l'annexe d'inversions, jo dic, bueno, i on estan? I on estan? Perquè més de $500.000 ens els gastem a pagar les quotes urbanístiques. A pagar. Si ens donen el préstec, clar, tenim que demanar, però a pagar quotes urbanístiques. Després, 2 sentències judicials. Una de €80.000 per a l'expropiació de terrenys de l'hospital i una altra de 30.000. Una de 30.000 per a l'ST1 de Terrasses. 2. Per un hospital que tenim tancat i que nosaltres sí, tant el Partit Socialista com nosaltres, hem fet reiterades mocions per a demanar i per exigir a la Generalitat que mos l'audiga i no les han aprovat tampoc. No han sigut tampoc capaços de recolzar-les, d'exigir, i no ho han fet. Un hospital tancat i un polígon fantasma. Volíeu ser símbols de bons gestors. És que nosaltres som els bons gestors. Però com podeu ser bons gestors si en test de vaques gordes, quan entraven tots els diners que volíeu, no sou capaços de portar la llum a un polígon que vosaltres fèreu en Terrasses i que no poden anar les empreses a ficar-se? Això quin tipus de bona gestió és? Quin tipus de bona gestió és que en èpoques de vaques gordes no heu pogut comprar un pou d'aigua per a que ara no tindreu ningú problema? Perquè no serà que no tenim temps. Com és possible que heu començat a urbanitzar un polígon industrial allí sense donant a canvi d'obra, hipotecant al nostre Ajuntament perquè no ho heu donat a canvi d'obra, vos heu volgut fer càrrec de les quotes urbanístiques i no heu començat a urbanitzar per a fer un institut? Com és possible? Perquè això tindria un poc de lògica, encara que tampoc ho tinc molt clar, perquè el col·le amb el col·latge sí que està urbanitzat i tampoc van a fer-lo, però bueno. Bons gestors, jo penso que no. Ni en vaques gordes i ara les vaques flaques vos ha tirat amunt. Sou insolvents i no se fia ningú de vostès. I per a colofó, i també vaig a dir-ho, seguim mantenint els privilegis de polítics liberats, d'assalariats partidistes i de... Per què parlar? I per què ho vaig a dir, senyor alcalde? Perquè vostè va ser el primer que va dir jo quan me jubile no vaig estar alliberat. Vostè. A mi me pareix molt bé que hi hagi alliberats i que treballen per l'Ajuntament. El senyor regidor d'Urbanisme, la senyora regidora d'Hacienda, ens va pareixer bé que se ficara al 100%. I nosaltres volem que la gent cobri un salari digne. Els alliberats també. Però és que vostès no tenen només 4. És que a més tenen 4 assessors. 4. No només tenen 4 alliberats. Tenen 4 assessors. 4. I aquesta gent podria ser perfectament gent que està en plantilla en aquest Ajuntament, ja no tinguin passat en el pressupost, perquè tenim a funcionaris d'aquest Ajuntament que podrien estar perfectament fent aquestes faenes i que són de la seva confiança. I no ho fan perquè no volen. I no ho fan perquè no volen.